Espero que estigueu sentint la música, que vol dir que la Canonja està de festa. Com veieu, estem a la Canonja i avui és un dia molt especial. És un dia molt especial per aquest municipi i és un dia molt especial també per Tarragona, perquè després de quasi més de 40 anys de la injustícia que es va fer amb la Canonja en el seu moment, annexionant-la contra la seva voluntat de Tarragona, la Canonja recupera una independència. La recupera, s'ha de dir, gràcies als governs de Convergència i Unió de l'Ajuntament de Tarragona, que van pactar i van tancar aquest tema ara fa més de 4 anys. La veritat és que jo personalment hi vaig tindre un paper, crec que important, al presidir la Comissió de Traspassos, que va generar, diríem, tot l'expedient que s'ha aprovat al Parlament de Catalunya. Jo n'estic molt content personalment, però també n'estic molt content políticament, perquè amb això es demostra que, encara que sigui poques vegades, per desgràcia, quan es vol, la política pot transformar la vida dels ciutadans. I avui la política transforma la vida dels ciutadans de la Canonja.